Tinguéssim l'experiència fiscal, vam estar parlant amb els funcionaris d'alt nivell, l'interventor, la secretària de l'Ajuntament de Vic, per intentar que aquesta proposta es pogués executar. Després d'un intent, el segon, vam poder aconseguir que s'assumís la sobirania fiscal gràcies a una moció de solidaritat. També s'ha de dir, moltes vegades, qui presenta la moció pot condicionar el vot. Clar, nosaltres avui podem assumir-ne la paternitat, el fet, aquest objectiu aconseguit, perquè va ser gràcies a la moció, però tot això ha comportat un treball previ. L'Ajuntament de Vic no tenia l'escalada permanentment a l'Ajuntament. Solidaritat va engegar una campanya presentant una moció que va ser rebutjada perquè l'escalada d'una gest permanentment a l'edifici de l'Ajuntament de Vic va ser rebutjada, evidentment, perquè no volien enfrontar-se a la delegada del govern. Vam iniciar una campanya de recollida de signatures, doncs que els ciutadans i ciutadanes de Vic demanaven que l'escalada una gest permanentment a l'Ajuntament de Vic. No vam aconseguir que una gest, però sí que des de que es va acceptar, gràcies a aquesta campanya de solidaritat, que l'estelada permanentment estigués com a domàs a la balconada de l'Ajuntament. Nosaltres, al llarg d'aquest mandat, el que sí que hem intentat mantenir és una línia estratègica, una manera de fer l'Ajuntament. Ja ho vam avançar al Congrés de Vic, que la demagògia, el populisme, ho deixaríem pels altres. Tot i que probablement seríem els que tindríem més justificat, doncs, que utilitzéssim els plans municipals per visualitzar la nostra tasca a nivell nacional, també perquè malauradament vam perdre la representació al Parlament, per tant, podríem utilitzar, o estaríem més legitimats que els altres a utilitzar els plans municipals per fer política nacional, Solidaritat Vic vam decidir que nosaltres ens centraríem a treballar per la ciutat. Per tant, moltes propostes a nivell nacional, que fora de les competències municipals, moltes vegades hem decidit no presentar-les, perquè hem preferit, ja que estem parlant del municipalisme de la ciutat de Vic, hem preferit doncs, presentar propostes municipals. Quines propostes municipals crec que més rellevants que avui puc explicar-vos aquí de la feina feta? Com tots ja sabeu, que és un dels eixos bàsics del programa marc de les municipals del 2015, Solidaritat va proposar iniciar els pressupostos participatius de la ciutat de Vic. Llavors, segurament a la tarda us explicarem una mica més en què es basen els pressupostos participatius o la línia que hem intentat transmetre a Vic. Doncs gràcies a Solidaritat tenim una partida del pressupost ordinari per iniciar els pressupostos participatius. O sigui, que siguin els ciutadans i ciutadanes qui tinguin l'última paraula en una partida de l'Ajuntament com es destinarà. Llavors a la tarda segurament us ho explicarem una mica més bé. Creiem que és una millora democràtica de transparència i participació molt important que molts ajuntaments, com en altres països, hauria d'estar incorporant.